El Club Marítim Torredembarra és l'escollit per disputar el Campionat d'Espanya de Raceboard del 10 al 13 de juliol. El raceboard és una modalitat del windsurf que acull regatistes de totes les edats. Aquí hi trobem competint pares i fills, com el Marc i el Marcos, vinguts d'Alacant. Hay muchos padres que siguen navegando y sus hijos navegan en juveniles. Todos podemos venir toda la familia a regatear juntos, aunque navegamos en diferentes divisiones. Y claro, se puede compaginar las vacaciones con las regatas. Un altre cas és el de la María Antonia, que ve acompanyada del seu marit. Pues muy divertido, nos picamos muchísimo. Vamos uno detrás de otro en la clasificación. Un vent de garbí de 12 nusos prepara la jornada. I s'endelta. Això comença. El raceboard regala molt bones sensacions al mar i segons com alguna ferida a les mans, sobretot si no navegues amb freqüència. Que mal de mans! Tot i així, el Miquel ha quedat primer en la primera i segona proves del dia, mentre que la Maria Antònia ha aconseguit una tercera posició en la segona prova. No hi ha marge pel dubte. Amb 11 punts, Toni Colomar es proclama campió absolut d'Espanya després de 10 proves i un descart. Bé, molt bé. La veritat és que ni d'infantil, ni de juvenil, ni de sènior havia aconseguit ser primer mai. Vull dir, molt bé, molt content. Un cop a terra, hi ha posada en comú d'impressions al mar. Aquí viene la ola del viento normal y luego viene otra como cruzada. Tot i que l'onada a Torredembarra sigui capritxosa, la Maria Antònia queda primera fèmina i novena de la general. I en categoria juvenil és el local Ferran Garcia el que s'endú el títol de campió, un resultat que el prepara pel Mundial que es farà a França, on segur que sentirem a parlar molt d'ell.